Bueno, des de primer lloc, agrair als companys que han votat a favor perquè a darrera hora, com bé ha explicat en Pep, hem pogut incidir una miqueta amb els pressupostos de cara de l'any que ve, des de la nostra formació, des de l'Horitzó. I també un agraïment molt especial a en Lluís. Això no s'ho esperava perquè aquest any m'ha dit negocia tu los presupuestos. M'ha donat la batuta per poder negociar amb els pressupostos i la confiança que m'ha donat tant ell com tot el partit i especialment el comitè de l'Horitzó, perquè intentar negociar uns pressupostos per l'any que ve, quan el 2016 les coses no vam votar des de l'Horitzó a favor dels pressupostos i després el seguiment posterior no va ser el que nosaltres vam esperar, això ens va implicar que la nostra formació tenia bastantes rancances a l'hora de ja no obrir sinó negociacions, sinó d'arribar a donar suport amb el proper pressupost. Nosaltres hem valorat les millores, com ha comentat abans en Pep Moliner, les millores del pressupost. Hi ha coses que són molt, que és veritat, són favorables al tema de l'habitatge públic, educació, sobretot també valorem és molt important els 2,8 milions d'euros que impliquen el nou plec de clàusules pel tema de la neteja. Per nosaltres això ja ho saben que era cabdal, no? Hi havia dues coses que ens preocupaven molt, el tema de la neteja i el tema de la via pública, i entenem pues, que dotant pressupostàriament i si els passos han de seguir com han de seguir, tenir un nou plec de clàusules pel tema de la neteja, penso que Sitges i els sitgetans guanyaran molt més. Ara la feinada serà dels que estiguin, o la responsabilitat dels que puguem continuar de fer ballar el tema de la neteja. Seguint el tema, siguem coherents amb el que hem portat amb un dels darrers debats que va haver-hi en un dels plens passats sobre el tema del Festival Terramar. Aquí nosaltres sí que hem de fer palès i dir-ho aquí amb el ple, que és de les coses del pressupost que no ens agraden. Vull dir, aquests 150.000 euros, les formes, i com ja vam expressar amb el ple, no ens acaben de fer el pes, tot i que en el seu dia doncs, ja es va debatir, i penso que avui era el moment de dir-ho, que veient els pressupostos doncs, aquesta partida no l'acabem, no ens, bueno, des de l'horitzó no ens agrada, i esperem que en un futur hi hagi un replantejament d'aquesta partida i del festival i d'aquesta empresa que està gestionant aquests diners de tots els sitgetans. Però negociant, que fa unes 3 setmanes vam començar el tema de les negociacions, vam fer balanç. Hem fet balanç nosaltres de les coses que ens agradaven i les que no, ens hem decantat cap a les coses que ens agraden, no? Bàsicament, i vull fer també extensiu el meu agraïment de veritat i molt sincer amb l'Eduard Terrado, perquè hem portat diguéssim unes negociacions, unes converses molt productives. Vam seure amb els seus tècnics també, que ens han ajudat molt, i hem arribat a trobar uns punts de trobada perquè nosaltres ara avui puguem votar a favor del pressupost. En el tema d'esport, nosaltres vam ser molt pollents amb el tema de la calefacció del tema del pavelló d'esports. Sí que és veritat que al final, parlant amb els clubs i amb la regidoria, es va arribar a l'acord que segurament la calefacció tindria que anar als vestuaris. Una cosa també que es va arribar a l'acord és l'adequació de l'espai, o acondicionar o crear un espai per donar servei de bar als usuaris del pavelló, que és una cosa que el senyor Terrado també va estar sobretot molt obert a la proposta, i ja els hi sonava del pressupost del 2016, que entenem que durant el 2019 esperem que pugui ser una realitat. El gran cavall, diguéssim, el que a nosaltres ens ha acabat de fer votar a favor és sobretot la gran reforma que es farà amb el pavelló. Entenem que el 2019, per tema de licitacions de les obres i el procediment administratiu que comporta, que és llarg i feixuc, no es poden fer pel 2019, però sí que entenem de l'obertura de les partides, perquè durant el 2019 des de la regidoria es comenci a treballar
que era el 2020, sobretot a l'estiu, que seria quan es podien fer les obres de la reconstrucció del sostre del pavelló, perquè així també entraria dins de la normativa tant del bàsquet com de les nenes de rítmica per al tema d'alçada. També entenem que el sostre està en molt mal estat i darrerament s'han tingut que destinar diners que al final i al cap i a la fi el que necessitem és una reforma integral del sostre. Aprofitant la reforma integral del sostre també hem aconseguit, també negociant amb el senyor regidor, la col·locació de les pantalles mecanitzades divisores de la pista, és a dir, la pista de pins-bens, quan tenen que fer jugar els partits doncs posen unes pantalles, i aquestes pantalles era una demanda que ja tenia els usuaris del pavelló i que el regidor doncs també ho han vist bé, i els serveis tècnics. I aprofitant també de la gran reforma que es farà, el tema del parquet flotant, el terra. Sabem, i era conscient ja el senyor regidor, que el terra del pavelló tenia unes deficiències, tant per les persones, pels usuaris, pels nanos que jugaven, com per la pràctica de l'esport, i entenem que quan es pugui fer el 2020 tota la reforma, sigui tant del sostre com les cortines com del terra. També hem vist també la construcció o posar la primera pedra per la construcció del futur camp de futbol. També entenem que és una cosa que, tal com està pujant la canalla i veient el darrer estudi per part de la regidoria d'esports, que la gran majoria de nens i nenes fan futbol, i aleshores aquí tindrem un problema de cara a un futur. I plantejar ja el camp de futbol doncs per nosaltres també és una cosa molt important. També la bona proposició que han tingut del tema de l'enllumenat de la pista poliesportiva d'Aiguadols, que és la que està al costat del Carrefour. Això la senyora Almirall, que coneix bé, nosaltres des de Nou Horitzó, durant, no sé, potser li vam demanar fa 7 o 8 mesos, i bueno, ho hem pogut colar, entre cometes, amb el pressupost, també amb el vistiplau des de la regidoria i com no del senyor alcalde, que ha estat a tot un moment informat i al final he pogut tancar les negociacions amb ell. També des de Nou Horitzó tenim aquelles petites coses d'un partit municipalista, aquelles petites coses que molesten a la gent o que ens fan palès, i continuem com el 2016, que hem demanat un increment de la partida de 10.000 euros per fer un pla de xoc pel tema de plagues, pel control de plagues, especialment les aus urbanes, que és una cosa que molesta molt als vilatans i que nosaltres pensem que amb això no podem baixar els braços, i s'ha pogut augmentar la partida per al control de plagues. També, i això el senyor alcalde em va comentar, que era competència de la Mancomunitat, era incrementar el pressupost o la dotació econòmica del CAT, que és el Centre d'Acollida d'Animals de Companyia del Penedès, perquè enteníem que després de la gestió, entre cometes, del senyor Mas al front de la seva regidoria, doncs pensaven que se tenia que, ja que les associacions animalistes aquí no acaben d'estar massa pel tema o massa contentes amb la gestió, com a mínim, mentre hi hagi un impàs, dotar econòmicament una mica més al CAT perquè ens puguin fer el tema del centre d'acollida d'animals. També volem remarcar que s'ha obert una partida a platges per adaptació de la platja de gossos. Aquí, senyora Aurora, ja li posem una pedra més, ja vam aprovar la moció per l'estudi de l'adaptació de la platja de gossos. Està tot molt aturat, però com a mínim des de Nou Horitzó ja posem la primera pedra per tenir una petita partida de 5.000 euros perquè puguem tenir una platja adaptada per als gossos i pels usuaris. També una de les coses que vam negociar, que ja la portava el senyor alcalde i ens ho va comentar, que aquí ens vam posar d'acord, va ser amb el tema dels agents, tant agents perquè puguin vetllar per les ordenances municipals sobre el tema dels pisos turístics, inspectors, sí, senyor alcalde, inspectors, i també de les ordenances sobre les llicències urbanístiques. Aquí també ens vam posar d'acord de seguida perquè enteníem, i era una demanda que teníem des de Nou Horitzó, el problema seriós que tenen el tema els temes dels pisos turístics
i el tema de les exigències urbanístiques. Penso que ens haguéssim estalviat molts problemes si haguéssim tingut aquests inspectors perquè vegessin per les ordenances. Després, també vam acordar, i això la senyora Almirall coneix bé, un pla de xoc especialment pel tema de Can Robert i Can Fals. Nosaltres entenem que dins del marc de recuperació del manteniment dels parcs infantils, nosaltres des de Nourritzó sempre hem estat molt sensibles amb aquests temes i sí que li demanàvem un sobreesforç tant a Can Robert com a Can Fals, i sabem, i ho hem parlat també amb la senyora Almirall, de posar cauxo, diguéssim, al terra dels parcs infantils per l'impacte de la canalla, perquè siguin uns parcs molt més segurs. Però el cauxo ha d'anar amb la neteja, el manteniment, i que estiguin com Déu mana. També, ja ens ho va comunicar el senyor alcalde, també mantenir la gent de la Guàrdia Urbana al barri de les botigues, tan necessari demanat. Vull dir, nosaltres ens van comentar que hi havia un problema de baixa, però bueno, nosaltres continuem que és necessari per a la nostra formació que tinguin un punt de referència als veïns de les botigues amb una gent de la Guàrdia Urbana. I després també que no vam poder arribar a un acord, espero que el senyor alcalde després m'ho pugui explicar, ja m'ho explicaria al ple, per al tema de vam fer la proposta del tema del bus, de l'allargament dels horaris i d'alguna parada, i ens va comentar que hi havia un problema entre les empreses, això ens ho va explicar, perquè també volíem incloure a modificar l'allargament dels horaris per la nit dels bus i alguna parada més. I fins aquí és la meva exposició. Moltes gràcies.